Bon dia, som alumnes de quart d'ESO de l'Institut d'Escola Marineros del Portal de la TEA. Volem participar en el projecte anomenat Llocs de Memòria. El nostre centre té tres cursos d'infantil, primària i secundària. Som uns 250 alumnes d'aquests 85 que estem a l'ESO i hi ha 25 mestres i 12 professors. El nostre poble té 2.000 habitants i el món del qual viu és el Rubí. Tenim un passat i una història molt bonics que ens agradaria reflectir en aquest projecte.